Passem al 5.1.1, que és nomenar representants de l'Ajuntament en diversos organismes amb representació municipal. S'aprova? Aprovat. Donar compte del decret de l'alcaldia de data 11 de gener de 2016 de designació de secretaris delegats. Es dona compte. 5.1.3, donar compte del decret de l'alcaldia de data 4 de febrer de 2016 de nomenament de substituts en diversos òrgans de negociació i o representació. Es dona compte. 5.1.4, donar compte del decret de l'alcaldia de data 19 de febrer de 2016 de nomenament dels presidents i presidentes i vicepresidents i vicepresidentes de les diverses comissions informatives i de seguiment. 5.1.5, donar compte del decret de l'alcaldia de data 22 de febrer de 2016 de modificació del decret de l'alcaldia de data 4 de febrer de 2016 del cartipàs municipal. Es dona compte. 5.1.6, donar compte del decret de l'alcaldia de data 29 de febrer de 2016 mitjançant el qual s'estableix el canvi en el règim de dedicació de diversos consellers i conselleres. Es dona compte. 5.1.7, donar compte dels decrets de l'alcaldia de dates 19 de febrer i 7 de març de 2016 de nomenament de diversos consellers i conselleres en diferents organismes amb representació municipal. Es dona compte. I 5.1.8, donar compte del decret de l'alcaldia de data 7 de març de 2016 de nomenament d'un representant en un organisme amb representació municipal.